Bé, Nelo. Bé, Pepa. Ja hem fet moltes històries. A dormir, que demà hi ha que alçar-se pronte. Mare, però els nostres amics de la pel·li Trumpelli es quedaran a viure amb nosaltres? Sí. Ara serem molt més a viure a casa. Som de la pel·li Trumpelli, pel·li cucin, catarrin, catarrin, cachin. Mareta